Benvolguts, suggerics i suggeriques. Nosaltres, els tres reis mags d'Orient, cercàvem el bon Jesús. Per això li duim presents plens d'humilitat i esperança. Per tot això, us encoratjam a venir el proper 6 de gener, a les 6 del capvespre, a la parròquia de Sant Bartomeu de Soia, a veure l'adoració dels reis mags d'Orient.